Quan arriba a backstage, l'Antònia s'entera a tothom. Núria, abre-me! És explosiva. Fantàsticament bé. A l'Antònia, doncs, li faig un tractament quan està a Barcelona, com ella ve èpoques així, passa uns dies, li faig un tractament com més xoc, ja que després potser passa dos mesos sense veure-la. Yo vengo aquí de vez en cuando y hago un full immersion de tratamientos, porque yo no me cuido.